Un any més, Esparreguera gaudeix de la festa del carrer Gran, Galeries i plaça de l'Ajuntament. Aquest dissabte, 30 de juny del 2018, per la tarda, varen tenir per als més menuts una gran gimcana pirata, a la plaça de l'Ajuntament i a la llar del carrer Gran. Tot seguit, va haver una cercavila pirata acompanyats pel grup de percussió local Sona Sambaés i una gran xocolatada popular per a grans i petits. Tanmateix, al vespre era programat més actes, un sopar de germanor i un karaoke pirata. I demà diumenge, més activitats.
My lover. Aquest, aquest, aquest. Què tal? Esparreguera Televisió, la millor del món, eh?